Bé, bon dia a tothom. Iniciem la taula rodona d'aquestes 12enes jornades Antoni Barés d'Imatge i Recerca organitzades per l'Ajuntament de Girona, el Centre de Recerca i Difusió de la Imatge i l'Associació d'Arxivers i Gestors de Documents. Les jornades d'Imatge i Recerca representen un any més la possibilitat d'establir contacte amb d'altres col·legues de diferents procedències amb l'objectiu d'abordar diferents qüestions entorn la documentació fotogràfica i audiovisual. David Iglesias, quines impressions s'han recollit? Bé, bon dia. Com a relator d'aquest debat, dono la paraula a totes aquelles persones que han intervingut seguint la fórmula que van fer a l'edició anterior de les jornades, que era de donar una oportunitat d'enriquir el que és la taula rodona. I encara que després hi ha un debat posterior, el fet de facilitar aquest debat previ permet apuntar més qüestions i posar més arguments sobre la taula en aquells temes que ens interessen des del món dels arxius i des del món dels fotògrafs i de tots els professionals vinculats en l'àmbit de la fotografia. En aquest cas el tema era les meres fotografies, perquè ens semblava que era un tema que mereixia un debat a fons, perquè és un tema que inquieta, és un tema que ens provoca molta incertesa des de les persones que custodiem el patrimoni fotogràfic i perquè és un tema que també porta conflictes en l'àmbit legal i per tant que hi ha sentències que no ens acaben d'aclarir ben bé com ens hem de posicionar, etc. Per això aquesta pregunta, de com ens posicionem els arxivers davant la indefinició legal de les fotografies. Veiem primer el plantejament que en fan els fotògrafs. Quines diferències veuen en les fotografies i, en tot cas, senyor Lluís Salom, digui'ns si hi ha algun acord entre els professionals per veure aquesta distinció entre les fotografies, sobre què és una mera fotografia o sobre què no ho és. Bé, moltes gràcies per convidar-nos a estar aquí. Sí, esclar, nosaltres hem tingut que definir això d'alguna manera perquè certament pensem que la llei de propietat intel·lectual és en general molt favorable als autors, diguem així en general, però que té aquesta pega de la distinció entre les meres fotografies i l'obra fotogràfica, amb una diferent protecció, vull dir, de durada dels drets, vull dir, amb el tema dels drets morals, que les obres la tenen, les meres fotografies no. Bé, jo no entro en el tema semàntic, perquè aquest debat al final té molt sempre de semàntic. S'acaba parlant finalment de l'art, de l'originalitat, de l'alçada creativa, en fi, arriba un moment que ens perdem. Nosaltres el que plantegem les coses d'una manera més planera, per situar-ho d'alguna forma, entenem que això de mera és d'entrada pejoratiu. I d'altra banda, que en qualsevol cas meres fotografies no seran les nostres perquè nosaltres hi treballem i mengem d'això. I com que el fet de treballar i el fet de la subsistència no són meres coses, sinó que són les fonamentals, doncs pensem que d'entrada nosaltres no compartim en absolut aquesta distinció que es fa. L'única cosa que entenem que s'ha de distingir és si la fotografia és un producte de l'intel·lecte o no, o si no, si és un producte de l'intel·lecte s'ha de protegir i si és decidim o decideixen, qui decideixi que no és així, doncs no hauria d'estar protegit. Però aquest embolic que hi ha ara amb aquesta indefinició no tan sols crea inseguretat jurídica perquè és una absoluta loteria el que pugui resultar del jutjat. Aleshores, per nosaltres, tot el que només són meres fotografies, les que són les fotografies de trànsit, el fotomatón, vull dir, la reproducció, les fotocòpies i reproduccions d'objectes plans i també incloem la reproducció de quadres que pot tindre i té una complexitat tècnica molt gran, però en definitiva, vull dir, d'alguna manera hem de posar la frontera en algun lloc. Vostè mateix deia com es posicionen els arxius, què diuen sobre això? Tenim aquí el senyor Joan Boades i ell és la persona idònia perquè ens expliqui com es posicionen els arxius davant d'aquesta indefinició de la llei i, en tot cas, cap a on hauria d'evolucionar aquesta definició de mera fotografia i com repercutiria això en els arxius. Gràcies. No sé si sóc la persona idònia, però sí que intentaré exposar, encara que sigui molt i molt parcialment, el que ens pensem des del CRDI que poden ser els punts de vista, o alguns punts de vista, perquè en el debat en sortiran molts més,
dels gestors del patrimoni fotogràfic. Per nosaltres, ens sembla, i després de les converses que hem tingut amb el mateix David i amb altres professionals, ens sembla que una obra sigui considerada obra fotogràfica o mera fotografia no té, des del nostre punt de vista, massa rellevància en el sentit de valorar la documentació que custodiem. A nosaltres, deixeu-me ser així franc, ens és igual. Ens és igual. És a dir, els valors que atorguem a una imatge no tenen res a veure amb aquesta consideració des del punt de vista del món dels arxius i del patrimoni documental. Però per què ens interessa debatre aquest tema i per què l'hem plantejat aquest tema? Bé, jo he apuntat 3 aspectes molt lligats un amb l'altre. Un aspecte seria el de la seva gestió. Abans ho ha dit en Lluís Salom. La mera fotografia passa a domini públic 25 anys després de l'any següent que fou creada. Bé, això pels que gestionem ens interessa a l'hora de liquidar drets, a l'hora de conèixer qui és el titular d'aquesta fotografia. El segon aspecte tindria molt a veure amb l'ingrés de la documentació que fem. Fins avui, nosaltres aquells drets que hem detallat en els contractes o en els convenis de donació són els atribuïts a l'obra fotogràfica. És a dir, resumint, entendríem que en el nostre arxiu, que tenim 4 milions de fotografies, no tenim cap mera fotografia, perquè quan els hem recepcionat no els hem considerat mai meres fotografies. Un tercer aspecte vinculat a la legislació, i últim. Segons la llei de propietat intel·lectual, qui realitza una mera fotografia només té els drets exclusius d'autoritzar la seva reproducció, distribució i comunicació pública, no el de transformació. La llei tampoc, hi ha una altra cosa que és més sorprenent des del nostre punt de vista, la llei tampoc no li atribueix cap dret moral. És a dir, les podem considerar com anònimes des del seu origen. Si és mera fotografia no té drets morals. Quan nosaltres havíem discutit i havíem repetit de manera, diguem-ne, com un mantra, diguem-ne, que els drets morals eren inalienables. És a dir, que la fotografia, si es coneixia el seu autor, sempre havia d'anar acompanyada del seu autor. Per tant, quan és mera fotografia se'n pot fer l'ús totalment, entre cometes, anònim, és a dir, no cal que vagi signada, que és un tema que ens interessa, no? Situem-nos, doncs, des del punt de vista legal, què diu exactament la llei de la propietat intel·lectual entorn les meres fotografies, com defineix la mera fotografia, què diuen sobre els drets d'aquestes imatges i quina lectura en fa el senyor Mates com a advocat? És impossible, demanant el dret, és impossible una solució a això, perquè, moltes vegades sento d'aquesta queixa, però és que és absolutament impossible, perquè depèn de percepcions subjectives. Aquesta diferència entre el que és o no obra de creació. Aleshores, en la llei de propietat intel·lectual, de fet, hi tenim 2 tipus de materials que es protegeixen. Els que són fruit de la creació, que reflecteixen l'interior d'alguna manera del creador, i després hi tenim altres materials protegits, com ara la mera fotografia, que no té aquesta pretensió. Vegin vostès només una qüestió. En la pràctica, això que jo els dic, que hi ha una diferència entre la foto del professional i els milers i milers de fotos que tots plegats fem, a la pràctica dels arxius ja és així també. Què vull dir amb això? Que en realitat els arxius sí que gestionen i han de fer-ho amb molt de rigor, amb molta diligència, els drets que són dels professionals, que efectivament, com diu en Lluís Salom, s'hi guanyen la vida i que fan fotografia de qualitat. Però ja a la pràctica, fins i tot a l'època predigital, ja existeix una altra manera de tractar aquests materials que, des del meu punt de vista, mereixerien una consideració diferent de la fotografia que fan els professionals. Hem de reconèixer que la llei està pensada per abans de l'època digital. Nosaltres estem ara en un moment absolutament diferent i així és com la impremta es va obligar a plantejar una sèrie de coses o la televisió em va obligar a plantejar una sèrie de... Ara ens hem de plantejar d'una manera diferent el tractament de la imatge. Sobre la mera fotografia vull dir que coincideixo plenament amb que no és correcte des del meu punt de vista que no s'hagi de citar el realitzador. Si voleu, convinguem-ne, seguint el tenor de la llei, que no n'hem de dir autor, però
però el nom del fotògraf ha de sortir. Si hem de mantenir aquesta diferència, autor és obra de creació, realitzador per les meves fotografies, però el nom del fotògraf per mi és indiscutible, que sempre ha de sortir, hauria d'estar obligat per norma, no entenc que no pugui ser així, ni entenc el motiu perquè no hagi de ser així, per mi això hauria de ser també innegociable, i sobretot la característica hauria de ser això, cenyir-ho a l'activitat professional. A part d'això tindríem l'obra fotogràfica, lògicament, configurada tal com està. Sobre la mera fotografia vull dir que no tinc clar el termini, que seria de durada de la reserva de drets, i finalment tindríem aquesta foto que no mereix, per mi, protecció. En realitat, tots estem disposats a fer aquestes imatges i no ens plantegem cap protecció. Finalment, el senyor Forjas Folch, com a jutge, ens donarà el seu punt de vista sobre aquest tipus de sentències, com respon la llei davant aquest tipus de sentències i si és que hi ha alguna tendència que ens pugui ajudar a orientar-nos en aquest sentit. Abans de tot, jo vull deixar una cosa molt clara. Si parlem de termes legals, la llei de propietat intel·lectual protegeix bàsicament el que són les creacions, el que se'n diu intel·lectualment les creacions intel·lectuals. I això s'anomena obra, entre cometes posem obra. Si, com ha dit molt bé en Pep, ja ha situat molt bé el tema, però això és molt important, pel que sigui el legislador va decidir fer referència a un gènere que no és una obra, sinó que ho anomena mera fotografia, va ser una decisió legislativa, legítima o no, ens agradi o no, però és aquesta. I la llei, repeteixo, de propietat intel·lectual regula bàsicament el que són les obres de creació. Per tant, com ha dit molt bé ell, la pròpia directiva comunitària que ha fet referència dona la llibertat absoluta als estats membres, als estats europeus, a regular o no les fotografies que no es consideren obres protegibles. Això és molt important perquè així. El legislador espanyol ho va fer això, mera fotografia. Recollint el fil del que ha dit també en Pep, jo discrepo una miqueta perquè si entre obra fotogràfica i mera fotografia ja comença a haver la cosa complicada, si afegim un tertium genus la cosa ja es podria complicar moltíssim, perquè clar, haurà dit, home, jo la fotografia que vaig tirar o que vaig fer shoot en anglès, no? Shoot amb la meva senyora o aquell dia d'allò, vaig fer aquell enquadre i tal i qual, home, dir-li que això a vostè no li pareix cap mena de protecció, home, seria molt a discutir, molt a discutir. I, des del punt de vista escolàstic, sí que si en tenim dues de categories no en creem tres. No multipliquem si hi ha necessitat de multiplicar. No? Molt bé. Aquesta impronta personal, aquesta visió subjectiva del món, com es pot veure? Doncs bé, partim de que la generalitat vindrà donada pels següents d'allò, diu, cuando la realización de las eleccions, o sigui, quan el fotògraf hagi tingut diferents opcions, diferents possibilitats d'escollir i hagi optat per una. Per què? Perquè imaginem-nos Van Gogh pintant un quadre, una gerra. Molt bé, la visió, aquestes diferents eleccions que ell va fer de color, de la imatge en si, de la utilització, de la llum, tot això és el mateix que, i ha fet una obra que per la gran majoria de la gent es considera com una obra artística, doncs és el que també es podria requerir en el fotògraf. I a través d'això podrem veure si hi ha l'empremta de l'autor a la fotografia per considerar que realment és una obra. A veure, es legisla, pel que estem veient darrerament i sempre, almenys des que tinc ús de raó, es legisla molt per criteris d'oportunitat. És a dir, quan es mou alguna cosa, llavors el legislador va darrere i tracta de fer la llei, que normalment sempre va darrere de la realitat i sempre ve en pedaços, oi? Aleshores, jo amb això soc una persona molt escèptica, això cada dia tinc que treballar amb la llei, però m'he convertit en una persona molt escèptica. Fa poc es va plantejar el tema del cànon digital a la sala, es va plantejar l'any 2004, jo vaig ser
vaig formular 2 vots particulars l'any 2004-2005. Després la sala va fer una qüestió prejudicial al Tribunal de Luxemburg, Tribunal de les Comunitats Econòmiques Europees, i la llei, evidentment, no està emmotlada a les noves tecnologies, és una llei feta recentment, perquè tenim lleis molt més antigues a aquest país, però no està emmotlada a les noves... Per tant, les interpretacions que fem els jutges sempre seran sobre el que tenim, sobre la llei, però no ens podríem sortir de la llei, i una llei pensada no en el moment actual, sinó, com sempre, endarrere. Per tant, les nostres sentències, evidentment, parteixen d'uns condicionaments. Primera, són molt subjectives amb aquest tema, i segon, venen amb aquestes eines que tampoc és que siguin les millors.